com a pergunta. Bem, nenos mimados milionários. Deixa eu ver o que é. Amb Rakitic. Recordem que van disputar la final del passat Mundial, Rakitic i Griezmann, en aquest cas van ser rivals, va ser la selecció Bleu i es va proclamar campiona del món, però el cert és que ara també compartiran equip Griezmann i Rakitic, un Griezmann que el veiem al centre dels rondos. Ahir parlàvem durant la presentació del primer equip del Barça que no sé si és un exercici que es fa gaires vegades a l'Atlètic de Madrid, i mira, ara Griezmann ha hagut de patir un túnel. En tot cas, el veiem somrient, divertint-se en aquest tipus d'exercici que s'està fent ara mateix. I mira.